He escollit, no són dos poemes, un és un article del Jordi Cuixart, escrit al Soto del Real el 14 de juny passat, i té per títol L'amistat i la desobediència civil, eines per la construcció de la pau. Encapçala l'escrit unes paraules de la Concepció Arenal que diuen així: les forces que s'associen no sumen, es multipliquen. I comença l'article. Una de les sessions que recordarem d'aquest judici és el dia que el tribunal retreia a la filòsofa Marina Garcés que parlés de l'amistat i el cafè pendent. La Boití explicava que l'amistat és una màquina de guerra contra les comunitats d'obediència. S'alimenta del debat, de concessions, de coses compartides, perquè es tracta de fer, mitjançant la comuna i mútua declaració dels nostres pensaments, una comunió de les nostres voluntats. Però en el fons, per la interrupció constant del tribunal, el que penso que realment es pretenia evitar eren els arguments que va portar la Marina i a milers de catalans a votar l'1 d'octubre i, en conseqüència, exercir drets fonamentals i mostrar, mitjançant la desobediència civil, la disconformitat per unes decisions judicials que una part important de la nostra societat considerava il·legítimes, la desobediència civil com a forma política que transgredeix conscientment la llei de forma pública, col·lectiva i sense violència, amb el propòsit de generar un canvi polític i assumint les conseqüències derivades d'aquesta acció. Així doncs, l'exercici de la desobediència civil pren el màxim sentit en la constatació que la participació activa de la ciutadania és un instrument al qual no podem renunciar per canviar lleis injustes i que alhora ha de merèixer el respecte, que no necessàriament l'adhesió, pel compromís col·lectiu que implica. L'any 1970, Howard Zinn, en un memorable discurs, afirmava des de Baltimore, Estats Units: la desobediència civil no és el nostre problema. El nostre problema és l'obediència civil. El nostre problema són les persones que obeeixen les ordres de dirigents dels seus governs i que, per tant, han donat suport a guerres. Milions de persones han mort a causa d'aquesta obediència. El nostre problema és l'obediència que la gent, quan la pobresa, la fam, l'estupidesa, la guerra i la crueltat sacsegen el món. El nostre problema és que les persones siguin obedients quan les presons són plenes de petits lladregots i els delinqüents més grans del planeta estan al capdavant dels governs mundials. El Jordi Lara m'escrivia en una carta meravellosa les paraules de Maragall quan deia: basta una noia amb la veu viva per redimir la humanitat. I afegia que cada dia que resistim a la presó és la humanitat sencera qui triomfa. Tinguem present que el que jutja en aquest tribunal no és el destí de 12 persones. Avui es jutja l'amistat com a eina de construcció massiva de fraternitat i també la desobediència civil com a instrument per millorar la societat. Cada vespre, la presentadora de les notícies de la 2, de Televisió Espanyola, s'acomiada així: leer i reflexionar.